10 persones han fet una vaga solidària de fam de 24 hores en suport als treballadors de Comrock que fa 16 dies protesten, ja ho saben, amb una vaga de fam indefinida. Una acció que s'ha impulsat des del Comitè de Suport als Treballadors en Vaga de Fam i que finalitzarà avui a les 9 del vespre. Des d'aquest grup de suport reclamen una solució per a aquestes persones per part de la justícia, però també per part de l'administració pública. Alguns d'ells estan a punt de finalitzar una vaga de fam de 24 hores, una protesta que pels 4 treballadors de l'empresa Comrock del barri de Coll i Pujol no és d'un dia, sinó que és indefinida fins que trobin una solució a la seva situació. Des del Comitè de Suport als Treballadors han volgut fer aquesta acció per donar suport als afectats i també per fer visible aquesta problemàtica. Des d'ahir a les 9 del vespre, hem sigut 10 persones que l'estem seguint de forma íntegra, però sí que han anat passant altres persones que formen part del comitè i que no en formen part però estan d'acord amb aquesta reivindicació, doncs per mostrar-nos el nostre suport. A nivell humà, evidentment, el nostre tracte és excel·lent, les condicions hem mirat de fer-les exactament igual que com porten els companys 16 dies ja aquí en vaga de fam, al seu costat, amb tendes, carpes i molt de líquid. El Comitè de Suport als Treballadors en Vaga de Fam demana el suport de l'Ajuntament de Badalona per mediar en un conflicte que consideren greu. També denuncien el poc suport sindical que han rebut al llarg de tot el procés. Un dels treballadors, que fa més de 2 setmanes que està en vaga de fam, reconeix la debilitat del seu estat de salut i és que la manca d'aliments comença a deixar-se notar. La nostra administració té uns ens que serveixen per això, començant pels sindicats, que resulta el sindicat seu, que és la UGT, no s'ha fet responsable, no ha tingut cap contacte, la persona de la UGT no està aquí i per tant no està ajudant a la lluita. Els serveis socials no s'han implicat, no han buscat una solució per aquestes 3 famílies que porten no sé quants mesos per pagar el lloguer i que han depenut de la bona fe de la persona que els hi llogava, perquè saben que ells són de bona fe també. La empresa no dice nada, que había viernes pasado, había una oferta que quiere pagar solo la mitad de los meses que estamos trabajando, no quiere pagar la nómina entera. Y de parte del sindicato, por la mañana estamos hablando con ellos y no tenemos ninguna respuesta de parte de nosotros. L'empresa Comrock deu als 4 treballadors en vaga de fam indefinida entre 32.000 i 72.000 euros en concepte d'indemnització pels seus acomiadaments. Diverses sentències judicials ho avalen, però l'empresa es nega a fer efectius els pagaments. El Comitè de Suport fa una crida a la població per tal d'ajudar els afectats per mitjà de la donació de begudes isotòniques i aigua. Els dimarts i dimecres a la tarda també recullen aliments per les seves famílies. Des del sindicat UGT han emès un comunicat en solidaritat amb els 4 treballadors de l'empresa d'instal·lacions elèctriques Comrock, insten a la companyia a abonar les quantitats que el jutjat ha resolt en cada cas. A més, UGT assegura que el passat mes de maig l'empresa ja va presentar davant del jutjat mercantil un concurs de creditors voluntari, fet que fa tema ara el tancament de l'empresa. Això, de fet, suposaria deixar sense feina a un total de 17 treballadors.